Oriol Roger, bona tarda. Bona tarda. Estem a punt de començar la segona funció oficial de La Tempesta. Ahir va ser l'estrena. Com va anar? S'han de polir encara alguns detalls? Està com tu volies que estigués? Està prou cuita? Bueno, les funcions mai estan com vols que estiguin. Mai estan. Això és molt important admetre-ho, perquè passa més a tu. Diries moltes coses i no n'has de dir tantes, perquè sempre estan millor del que tu dius. I alhora aquesta hem arribat una miqueta justos a nivell de fer passes. El país va accelerar, la funció es va accelerar sola, avui s'ha de reconduir, s'ha de recol·locar. A la segona funció baixa una mica més tot, és tot més tranquil·lament, etc. I avui és tot. Sempre el nom de l'Oriol va associat quan sents Shakespeare, quan sents molt abat. Aquests dos per què estan sempre associats? Tu has de dir per què, sobretot, evidentment sé contra altres coses, però sobretot aquests dos noms són fonamentals a la teva vida artística. Sí, bueno, Shakespeare està molt lligat amb molts. Shakespeare està lligat i relligat amb molts. Jo tampoc n'he fet tants. Bueno, he fet dos Hamlets, un Rei Lear, una obra sobre que es deia el nostre gust, sobre el vostre gust, sobre el vostre gust i combinat, i aquesta. Per tant, és la cinquè. Bueno, Déu-n'hi-do. Clar, Shakespeare és veritat que quan hi vas a parar és brutal. I una cosa molt maca és quan la gent que ve diu que feia certa por, certa mandra, feia una certa sensació de que Shakespeare és molt gros, no ho entendria prou, i ostres, m'ha agradat molt. I ho he entès tot. I a més, mentre ho entens, de tant en tant hi ha alguna frase que se't queda gravada, clavada. Se't queden imatges, frases, reflexions molt brutals. Perquè Shakespeare relliga molt bé el que és poètic, poesia, el que és enginy teatral, com dir les coses, no? Soc un titella del destí. Quina frase més genial. I després és molt filosòfic. Diu coses que no passen. I mentrestant, mentre passen totes aquestes coses, segueixen els personatges amb molta il·lusió perquè són molt vius. I això és molt bé. Per tant, un dels objectius seria això, fer que la gent a la qual pugui fer mandra una mica a veure Shakespeare. Potser la gent li fa por fer Shakespeare, però tu em preguntaves per què estàs lligat a això, no? O per què estan lligats. Realment, perquè quan tu fas teatre o quan tu vas a veure teatre busques això, busques que aquestes coses grosses se't puguin lligar, se't puguin fer molt familiar. I quan fas teatre, solucionar una escena i posar aquest entre surt d'aquesta manera i li podem posar aquesta música i fa aquesta acció, diu aquesta frase, fa aquest gesto cap al públic mentre es diu aquell altre i tot d'una allò agafa una volada que després diuen aquella altra frase i aquella volada té sentit i baixa. O sigui, era com un mecanisme que quan fas teatre és molt plaer quan ho resols. Quan no ho resols, que també passa, és molt pertorbador. Normalment a Shakespeare hi ha amor, passió, venjança, i a La Tempestat s'afegeix la màgia, també, no? La màgia, sí. A La Tempestat hi ha màgia. Però no diria que és molt important a La Tempestat la màgia, perquè sí que es parla d'aquells que ha estudiat ciències ocultes, ciències liberals, també. En anglès no sé ben bé, però són unes paraules rares. Al fons està dient, mentre jo era el governador del duc de Milà, el rei d'allà, el que governava, vaig desatendre la política, la vida normal, per mirar més enllà, per estudiar, per ciències ocultes, no estudiar el que tenia davant, intentava veure més enllà, com un quadre del Paul. Doncs veig, a través de l'art, vaig parar amb l'altre lloc. I d'això en diem la màgia. Però no és ben bé la màgia. O sigui, la màgia a ell li permet relacionar-se amb un esperit castellà, que és Ariel, castellà que no és el Gabriel. I la filla, que porta 13 anys convivint amb aquest esperit, no l'ha vist mai. I ell, en canvi, com que sap veure més enllà, com es
els espectadors que venen a veure la nostra obra i nosaltres, mentre la fem, sabem veure més enllà i podem veure coses més boniques a través dels nostres... Els nostres ulls no estan acostumats, només veuen els autobusos i la vida normal, el pagament, el banc, el mòbil, però de tot d'una veus, a través de Shakespeare, veus un esperit. I aquest esperit et diu coses. I llavors després, ell, després de veure aquest esperit, a través de la màgia o de les arts ocultes, et pot dir que la vida no és res més que un somni que dura un temps i que després, amb un dormir, amb un sospir, ens morim. I no passa res més que això, però això és molt gros, molt millor. M'agrada Shakespeare. A mi m'agrada Shakespeare per aquestes coses. Acabo. Sempre es diu, quan veiem una obra de Shakespeare, que moltes de les coses que hi ha no es poden aplicar avui en dia, que moltes coses no han canviat, que segueixen tan bé o tan malament. El Tempestat, què? A la Tempestat, sí. Perquè estàvem parlant de la que parlava de màgia, i l'important de... Hi ha moltes coses importants i mai les acabes de... Tu dius això i un altre dirà una altra cosa. Però sí que hi ha una cosa molt grossa a la Tempestat, que és el perdó, que és la conciliació. És a dir, hi ha uns problemes que van haver-hi fa uns anys d'interessos polítics, de traïcions i de mals entesos i de rancúnies, i el Pròsper, a través perquè veu l'amor florir davant seu, es commou i perdona, i es reconcilia amb els altres i amb ell mateix i amb el món. Aquesta és la idea com bàsica. I això és immens, vull dir que és un perdó absolut. En poques obres hi ha aquesta idea de perdó tan gros. I totes aquestes idees, aquestes passions humanes... Clar, Shakespeare és un mestre tocant les passions humanes. I Shakespeare és el gran autor del món, és el gran... És un autor... un escriptor, Shakespeare. La sèrie és el primer. És el primer, és el més gros. I clar, és el més gros justament perquè aquells temes que ha tocat, que són les passions humanes i l'amor, la traïció, la política, sempre s'hi sumen aquesta, el perdó i la reflexió així de tot el món que està explicat a través d'una illa, i això té sentit, sí. Després hi ha coses concretes, que aquesta illa està allà al mig del Mediterrani, entre Europa i Àfrica, perquè viatgen des d'Itàlia cap a Tunísia. Hi ha com una trobada de civilitzacions, que està representada per la trobada entre els humans i els esperits, i les bruixes, i el món ocult. Hi ha tot de coses que podríem dir que això. Però jo no diria que és important. Això que sigui de moda o que puguis aplicar-ho. Que continua sent una cosa vigent o actual. És que és molt actual. I penso, bueno, sí, clar, si és una bona obra sempre és actual. Sempre hi ha una guerra, sempre hi ha un amor, sempre hi ha un desamor, sempre hi ha la mort. No hi ha més que això. Això és el que us demana ell i l'obra, que no solament veieu l'obra, sinó que aneu una mica més enllà i que veieu què és el que hi ha més enllà. I evidentment que no us faci mandra venir a veure la Tempestat. Perquè és Shakespeare, perquè és la màgia de l'obra i és la màgia del Brogi i del seu equip de la Perla 29. Gràcies. Gràcies a tu. Ara la veurem, després us diem. Gràcies. I gràcies també a tu, Ari.